Em dic Joan i faig segon de batxillerat A. L'entrevista d'avui serà dedicada a en Joan o Ramos de nou. En aquesta entrevista s'assetjaran diferents preguntes durant el llarg de la seva carrera. Comencem amb una petita biografia. En Joan o Ramos de nou va néixer el 22 de juny de 1936, exactament en un petit poble de França conegut com Languedoc. Va tenir una influència en el món de la música amb la participació en l'orquestra, exactament en l'Orquestra Internacional Meravella. A continuació trobarem les preguntes proposades i les respostes obtingudes del Sr. Ramos de nou.
fins aquí l'entrevista del senyor Ramos Nono. A continuació trobarem algunes imatges que han sigut compartides per al seu net, en Pep Font Ramos. I fins aquí l'entrevista d'en Ramos Nono. Espero que us hagi agradat.